des d'aquest any, des del 2010, organitzen trobades de jota a la seva població. La seva principal activitat actualment és organitzar les trobades i també organitzen una sèrie de cursos i tallers per als més petits. A més, són els propis membres del grup els que munten els seus balls i els adapten en els seus nous aprenentatges. Ells mos ballaran dos jotes de rondalla, una acompanyada, la segona, acompanyada amb la rondalla dels tres cantadors. Endavant! Una herència d'una terra, la que a mi me van deixar. Una herència d'una terra, i ara els especuladors me la volen tots comprar. Abans tot això era dos, res dos queda en el passat. La jota prové dels arahats, o això és lo que et diu la gent.
En esta bonita tarde yo os podría saludar, ya que es Club de Jota. Ahora vas a presentar los grupos de Sarabastán, quienes amos de bailar. Es la vida del pagès, lo més complicat que hi ha. Si a més pugues guanyar, estiria ben atès i la cosa canviaria. Thank you.